Bones, com anem? Som Andreu Ginestra, vos fem aquest petit tall de cuina des de Sant Jaumell, Cap de Pere, i avui vos presentarem un peix de temporada, la llampuga, amb ceviche de la nostra verdura de la nostra hora. Per començar aquí tindríem el que és la llampuga, com no d'aquí cada ratjada, tindríem un pepino que el fem, un cogombre que el fem encurtit de nostre hort. Encurtit simplement li posam una part de vinagre per dues de xarop. Després tindríem una confitura de tàperes que fa més o menys el mateix sistema que el cogombre, un poc de llima, pruna, tenim un tramponet, cebollino, un poc de rabanet i aquí tenim un dels productes més bons que fa com a cruixent, que seria un blat que el feia tot ja. Anem per feines. Aprofitant ara la temporada de la llampuga, que sabem tots que comença, va començar a principi de setembre, coirem aquest producte tan nostre de cada ratllada, del qual ben aviat seran les fires, coirem dos llomets, vale? Que si tenim, com dic jo, bona en so peixater, doncs mos fa els filets sense espines. El que coirem serà coir el filet i el laminarem. Una vegada ben tallat el peix de la llampuga, el que farem serà tirar un poquet de suc de llima, que el que farà és marinar, que ve a ser com a coure, el que seria el peix, li posarem el tramponet, i després el que li posarem serà un poquet de pruna. I el deixarem per un espai d'uns entre 5 i 10 minutets. Bueno, ara ja tenim el peix marinat. Si podeu veure aquí, ja tenim la tonalitat del peix que s'ha emblanqueït. Per tant, això indica que el peix s'ha, diguéssim, cuinat dins l'àcid de la llimona, o de la llima en aquest cas. Les preves, li hem posat al final, li hem afegit un poquet de cebollino, i tot això ha creat el que serà el gustet del peix de la llampuga. Si voleu, ara començarem emplatant el que serà, pròpiament dit, el peix. Veus? Llàstima que mitjançant el tema del vídeo no podeu ensumar el que seria el peix de la llampuga. Està dit que també hem de posar en el plat un poquet de residu del que era el suquet de la marinada. Ja per acabar, el que seria aquest plat, començarem el que és es decorar però portant un poquet de gustet. Aquí tindríem el cogombre encurtit, que és molt senzill, és rellent-lo, el que tenim a dins la cuina que és un microplane, i el deixam durant 24 hores amb vinagre i xarop. I mos queda, a part d'aquest color, un gustet avinagrat, dolçet. Després tindríem el que seria tàper, flor de tàper encurtida, que li donarà aquest toquet de vinagrat tan nostre. Per donar-li el color verd que necessita el plat, tindrem, veus aquí, la confitura que hem feta de tàperes. I a part de tot això, tot li dona el gustet. Acabarem amb aquest trigo sarraceno saltejat i
Com no? En el nostre hort tenim una de les plantes més agraïdes, que és el rabanet, que em fa cada dia pues, bueno, una bona tracalada. Pues tot això és el que fem en l'ensalada. Aporta-li aroma, aporta-li gustet i un poquet de color. Bona gent, espero que us hagi agradat i fins una altra.